El Museu Darder de Banyoles es crea l'any 1916, a partir de la donació feta per Francesc Darder i Llimona, veterinari i naturalista nascut a Barcelona el 1851. Francesc Darder regentava una botiga de ciències naturals que es trobava a Barcelona i en la que s'hi venien productes molt diversos, dirigits bàsicament a l'ensenyament, però sempre relacionats amb el que a finals del segle XIX i principis del segle XX s'entenia per història natural. Tot i que l'especialitat de Francesc Darder era la taxidèrmia, és a dir, l'art de dissecar animals, bona part d'aquests productes, com ara models fets en guix per a l'estudi de les zones cerebrals o cranis autèntics, es relacionen amb l'anatomia humana i l'antropologia en general. Francesc Darder també editava revistes i llibres d'història natural, en els que donava consells de veterinària i en els que feia descripcions de les varietats i els punts a tenir en compte en la cria d'animals domèstics i de granja, com ara conills, oques o fins i tot peixos. Va ser precisament el tema de la piscicultura el que va portar a Francesc Darder a Banyoles. L'any 1910 va visitar Banyoles per primer cop i, atret per les possibilitats piscícoles de l'estany, va proposar la seva repoblació a l'Ajuntament. Aquest mateix any s'inicia, amb la col·laboració del consistori, l'anomenada Festa del Peix, una celebració popular en la que els nens del poble llançaven alevins de diverses espècies a l'estany. Arran d'això, l'Ajuntament de Banyoles declara fill adoptiu de la vila Francesc Darder i aquest, agraït, fa donació de la seva col·lecció particular al consistori banyolí. El 22 d'octubre de 1916 s'inaugura el museu. 2 anys més tard, mor Francesc Darder degut a una urèmia. El Museu Darder s'ha mantingut gairebé sense variacions fins als nostres dies. La col·lecció inicial, bàsicament formada per animals dissecats, s'ha vist lleugerament augmentada gràcies a posteriors donacions, normalment de poques peces. El Museu Darder es troba distribuït en sales dedicades a diferents grups animals, reunits en el que s'anomenen grups taxonòmics, és a dir, amb una organització comuna, i des dels més simples als més complexos. El grup dels invertebrats no té cap valor filogenètic ni sistemàtic, donat que l'únic punt comú entre els animals que l'integren és la manca de columna vertebral. Els porífers o esponges són els metazous més senzills i primitius. Els nidaris són invertebrats molt simples que es poden trobar en dues formes, pòlids i meduses. Els primers s'envolten d'un esquelet calcari que els serveix de protecció i del que sovint només en sobresurten els tentacles, amb els que obtenen l'aliment. Formen colònies sedentàries de creixement molt lent. Un cop mort l'animal, es manté el seu esquelet. Les estrelles de mar pertanyen al grup dels equinoderms i poden regenerar els seus braços en cas de pèrdua parcial o total d'aquests. Els mol·luscs es caracteritzen per la presència d'una conquilla calcària que els serveix de protecció dels òrgans interns i com a suport al cos. Els bivalves són essencialment marins. Són mol·luscs amb dues valves, un lligament elàstic i un o dos músculs adductors les mantenen unides per contracció. Els gasteròpodes són marins, d'aigua dolça o terrestres, i són els mol·luscs més diversificats. Les seves formes, grandàries i colors són molt diversos, i la seva conquilla no sempre té la típica forma de cargol, sinó que és molt variable. Tot i això, els d'aquest tipus són potser els de més bellesa. La seva característica fonamental és el fenomen de torsió, que suposa una reorganització interna que no sempre es pot observar en l'aspecte extern. Aquests mol·luscs, dels que actualment n'hi ha unes 70.000 espècies vivents, es mouen arrastrant-se per les superfícies i poden amagar completament el seu cos tou dins la conquilla. Les espècies d'aigües tropicals solen tenir colors més vius que les del Mediterrani, tot i que hi ha força similitud en quant a les seves formes. El nautilus és un cefalòpode, com els pops i les sèpies. A diferència d'aquests, té una conquilla externa d'aspecte similar a la dels cargols típics. Aquests mol·luscs s'han alliberat de la vida bentònica i neden lliurement a les aigües marines. Els crustacis són un grup d'artròpodes molt variable. La morfologia dels crancs marins és força diferent de la dels d'aigua dolça. El Triops cancriformis és un crustaci típic del Clot d'Espolla, un estany intermitent proper a Banyoles que en èpoques de pluja s'omple d'aigua per surgències subterrànies, apareixent-hi els tríops. Quan el Clot d'Espolla s'asseca, els tríops moren i només en resten els seus ous, molt resistents a la sequera. Els artròpodes exòtics
estan representats al museu bàsicament per papallones, les ales de les quals poden tenir formes i dibuixos especials que els serveixen per a protegir-se dels depredadors. Les taràntules i els escarabats són de major grandària que els aràcnids i coleòpters comarcals. Pel que fa als lepidòpters, les espècies europees poden ser també de gran bellesa. Els colors de les ales solen relacionar-se amb els de les flors de les que en mengen el nèctar, pel que hi ha un cert predomini de grocs i marrons. Els odonats, els himenòpters, els coleòpters i els ortòpters europeus són força menys espectaculars que les espècies exòtiques. El grup dels peixos, al qual pertany aquest gran luci provinent de les repoblacions piscícoles dels anys 50 a l'estany de Banyoles, és la classe de vertebrats més variada. Són importants per la classificació la disposició de les brànquies, el tipus d'aletes i la presència o absència d'escates. El peix eriç és una espècie tropical que s'infla quan està en perill. El tauró té una mandíbula molt potent amb gran quantitat de dents que es van renovant contínuament. Les tortugues són rèptils primitius del grup dels calonis, amb el cos protegit per una closca òssia. Les espècies terrestres es diferencien de les aquàtiques per la forma de la closca i les potes, adaptades a aquests dos medis. Les europees no arriben mai a assolir el tamany de les tropicals. Les serps pertanyen al grup dels ofidis, rèptils amb el cos allargat i sense potes. Algunes espècies tenen glàndules en verí que injecten a les seves preses. Els llangardaixos, iguanes i caimans pertanyen al grup dels sauris, rèptils amb 4 potes de mida similar i una cua allargada. Es troben en hàbitats molt diversos i solen ser carnívors. Els al·ligàtors acabats de néixer són força petits, però els adults poden arribar a medir més de 4 metres. Els ocells són vertebrats de reproducció ovípara, amb el cos cobert de plomes i els membres anteriors transformats en ales, el que els permet volar junt a una musculatura potent i uns ossos lleugers. Dins aquest grup, que està molt diversificat en quant a l'aspecte extern, s'hi troben espècies de gran bellesa, degut als variats colors del plomatge de molts exemplars, que utilitzen sovint com a reclam sexual. Als anàtids, com el coll verd, hi ha sovint dimorfisme sexual. Els mascles solen ser de colors vius per atreure les femelles, i aquestes de colors apagats per camuflar-se dels predadors amb els seus ous o pollets. Les potes són curtes i amb una membrana natatòria entre els seus dits. La forma del bec sol ser arrodonida, donat que la majoria són filtradors. Alguns mascles, com l'ànec mandarí, l'èider i el sarquidiornis, tenen plomalls al cap o protuberàncies al bec que els serveixen com a reclam sexual. Les aus marines, com el corb marí i el gavot, tenen el bec adaptat a un règim piscívor i les potes també amb membrana natatòria. Com en la majoria d'aus, els joves tenen el plomatge de colors més apagats que els adults. Els limícoles o ocells de ribera solen tenir un bec força allargat i les potes llargues i primes, adaptats a una alimentació que té lloc a les riberes dels rius, aiguamolls o a la vora del mar. El torlit, la becada i el becadell són limícols de colors marronosos que els permeten confondre's entre vegetació seca o de canyissars. Els ocells comuns als camps i boscos comarcals solen ser de mida mitjana o petita. N'hi ha de colors molt apagats com el pardal i el cruixidell, i d'altres amb colors ben vius, com el pit-roig i el pinsà borroner. La majoria són granívors, pel que el bec és curt, fort i gruixut per trencar les llavors més dures, però també n'hi ha d'omnívors, com l'estornell, de piscívors, com el blauet, o d'insectívors, com el picasoques, que té un bec adaptat per treure insectes de les clivelles dels troncs pels que s'enfila. La fotja i la polla d'aigua són ràllids sovint observables a l'estany de Banyoles i tenen una placa còrnia al front de diferent color segons l'espècie. El martinet de nit i el martinet ros són ardeids, típics d'aiguamolls. Capturen peixos i amfibis travessant-los amb el bec fort i punxegut. Les grues, tant l'europea com l'africana o grua coronada, són ocells migradors de gran alçària i tenen un cos esvelt i afusat. Les rapinyaires diürnes, com les àguiles, esparvers, milans i falcons, tenen un bec de depredador potent i corbat, preparat per estripar les seves preses. Les potes són fortes i amb ungles esmolades i corbades per a subjectar els animals de què s'alimenten. Moltes espècies volen planant amb les ales, que són molt amples.
Les rapinyaires nocturnes tenen un bec i unes potes similars a les diürnes, donat que són també ocells de presa. Tenen un gran cap arrodonit, els ulls són frontals i voltats de sengles discos facials, que els ajuden a augmentar la potència de les orelles, molt sensibles, fent com d'amplificador de sons. Dins els galliformes, cal destacar les diferents varietats de galls i gallines domèstics, que van ser objecte d'estudi per part de Francesc Darder, el fundador del museu. Aquest nombrós grup d'ocells està estretament vinculat a l'home. Moltes espècies, com la perdiu o el faisà, s'han domesticat, tant en finalitats econòmiques com ornamentals. Són poc voladores i el seu cos és feixuc. La coloració del plomatge, sobretot en el cas de femelles d'algunes espècies, és similar a la del terra, per a passar desapercebudes quan coven o vigilen els pollets. Els ocells tropicals, com el faisà daurat, l'aulira o l'ocell del paradís, solen tenir coloracions més vives que no els que s'han tractat fins ara, directament relacionades amb el seu hàbitat selvàtic. Alguns, com el colom de Nicobar o la merla metàl·lica, tenen plomes de tons irisats que reflexen la llum. Algunes famílies, com la del càlau o el tucà, no tenen cap representant fora dels tròpics. Aquestes aus són frugívores i tenen un gran bec amb el que agafen els abundants fruits de les selves on viuen. Les selves sud-americanes són riques en ocells, generalment de mida petita, amb coloracions molt vives. Molts d'ells tenen el típic bec de granívor. El llandur i l'estrus són dues espècies similars molt voluminoses i que no poden volar, però que tenen unes potes fortes que els fa grans corredors. A la mateixa sala del museu, on es poden observar les espècies d'ocells sud-americans i sense cap relació amb elles, s'hi pot contemplar una col·lecció de bolets de fusta que Francesc Darder havia comprat a França i que reprodueix fidelment diverses espècies, comestibles o verinoses, tant pel que fa al seu aspecte extern com en talls transversals que mostren la seva part interna. Els mamífers són vertebrats que generalment tenen el cos cobert de pèl, i els joves dels quals són alimentats per les secrecions de les glàndules mamàries de les femelles. La fauna comarcal està representada per espècies com el porc senglar, un mamífer omnívor de la mateixa família que el porc domèstic i que encara se'n poden trobar a muntanyes properes a Banyoles. A la sala se'n poden veure exemplars joves i adults. El mufló i el cabirol són dos herbívors, els mascles dels quals tenen banyes defensives permanents en el primer i que es renoven anualment en el segon. La guineu és un carnívor fonamentalment crepuscular i nocturn, que excava els seus caus a terra. Els vivèrrids, com la geneta o gat mesquer, i els mustèlids, com la llúdriga, la marta, la mostela o el teixó, són carnívors de cos generalment allargat i potes curtes, que es poden trobar a diferents ambients. N'hi ha de vida amfíbia, arborícoles i excavadors. Són també espècies comarcals la llebre i l'eriçó. Aquest té la part superior del cos recoberta per pues fortes protectores i pot enrotllar-se per evitar ser menjat. L'esquirol i la rata cellarda són rosegadors, el grup de mamífers més diversificat. La fauna de mamífers sud-americans està representada per espècies com l'armadillo, recobert d'una cuirassa dura, l'esquirol de Bolívia, l'agutí, l'opòssum i un gat tigre, un petit felí de cos tacat. L'ornitorinc, que és l'únic mamífer que pon ous, l'opòssum i el coala són típics representants de la fauna australiana, que té característiques molt especials degut al seu aïllament geogràfic. La fauna de la sabana africana està representada pels grans depredadors, com són els lleons i les seves preses, els antílops joves i les ràpides i gràcils gaseles. Les foques són mamífers amb les potes transformades en aletes i el cos afusat, com a adaptació a la vida marina. De gossos, l'animal domèstic típic, se'n pot veure un gran danès, que va pertànyer a Francesc Darder. La iai és una mona primitiva que actualment es troba en perill d'extinció. Té el dit central de les mans més prim i allargat que la resta per agafar insectes dels troncs dels arbres. El grup dels primats, el mateix al que pertany l'espècie humana, és predominantment de costums arborícoles. Originàriament és propi de zones tropicals i subtropicals. La família dels cercopitècids, pròpia de l'Àfrica, és la millor representada al museu, encara que també hi ha espècies de la selva sud-americana, com la mona caputxina. En l'esquelet de ximpanzé es pot observar la soldadura de la tíbia dreta, que aquest exemplar s'havia trencat en vida.
A la vitrina dedicada als cranis es poden veure els de diferents mamífers, que es diferencien bàsicament pel que fa a la dentició, que varia segons els tipus d'alimentació, siguin els animals rosegadors, carnívors o herbívors. En cada cas, les dents són les adequades per esqueixar o triturar l'aliment. També s'hi troben alguns cranis i esquelets muntats de diversos ocells. Per acabar, cal citar unes poques peces de la sala amb deformacions teratològiques. Aquests individus, nascuts en granges, procedeixen de donacions posteriors a la de Francesc Darder de 1916. Destaquen un vedell amb 2 caps nascut al 1990 i 2 vedells siamesos de 1943. La darrera sala del museu està dedicada a diversos aspectes antropològics i etnològics que interessaven especialment als científics de finals del segle passat i principis d'aquest. Inclou diverses restes humanes, com cranis, pells o fetus, a més de models en guix tant d'anatomia com motlles de rostres de diferents races. L'individu naturalitzat que es pot veure a la sala és de raça buximana. Se sap que va ser naturalitzat fa uns 160 anys pels germans francesos Verreau i presentat per Francesc Darder durant l'Exposició Universal de Barcelona de 1888. Les mòmies mexicana i peruana estan amortallades segons la cultura dels països d'on procedeixen. Des del punt de vista antropològic, el més interessant de la sala són els cranis humans, dels que n'hi ha amb deformacions cranianes d'origen cultural, produïdes als infants per compressió dels ossos encara no ben soldats en els nounats. Les sutures cranianes i la dentició, que pot mancar totalment en individus d'edat avançada, són aspectes bàsics en l'estudi antropològic. Alguns cranis presenten la sutura metòpica, que separa el frontal en dos, o l'anomenat os apectal o dels inques, entre els parietals i l'occipital. Altres cranis tenen els ossos porosos degut a una malaltia anomenada anèmia hemolítica. Motlles fets en guix també eren utilitzats per a estudis antropològics. Per acabar, en l'aspecte etnològic, cal citar les figuretes de fang, teles i altres estris ornamentals, procedent de cultures americanes precolombines, així com puntes de llança en dibuixos gravats, pedres de fona o diversos instruments musicals d'arreu del món, fabricats bàsicament amb ossos d'animals, fusta i cuir, i que inclouen timbals diversos i un sac de gemecs fabricat a Catalunya. Cal citar també els reclams per a la cacera, sobretot per ocells, bastons amb armes camuflades, rems, arcs i eines diverses que en alguns casos porten ornamentacions i estan molt treballades.